tradicional homenatge a la senyera de Diada Nacional de Catalunya. Municipal a continuació amb les entitats ciutadanes que participen. L'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet farà l'ofrena floral en representació de l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet.
plano o qué? Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Santa Coloma de Gramenet. Associació de Veïns i Veïnes del Riu Sud. Coordinadora del grup de dones de Santa Coloma de Gramenet. A continuació farà la seva ofrena Convergents Gramenet. Farà l'ofrena Comissions Obreres de Santa Coloma de Gramenet. A continuación, la Cofradía de la Veracruz y María Santísima de los Dolores. Suprema Cruz Ciclista Club.
Socialista de Catalunya. A continuación, con la Juventud Socialista de Catalunya. Palafrena Club de Fútbol Ciberlín. A continuación, para la Palafrena, la Asociación de Lucha de Nuestra Señora del Rocío, San Rafael Alcántara. Palafrena, Alquimistas, Teatro. Palafrena, Arte Cultural Oriol. Palafrena, Associació de Veïns i Veïnes de Catalunya. A continuación, la Asociación de Veïns i Veïnes de Catalunya. A continuación, Palafrena. A continuació, farà l'ofrena a l'Agrupació del Comerç i la Indústria de Santa Coloma de Gramenet. Fa l'ofrena Fundació i Associació Espanida.
la Ucrania Fundació Taller.
Defensor de la ciudadanía. Daros la vuelta, va, daros la vuelta. A continuación para la prueba de la Asociación Danza de Goya de Uruguay.
Aquí debajo no te mueres. Entonces,